Quan aprenem contingut nou del curs online, no cal estressar-se per memoritzar-ho tot des del principi, sinó només entendre què significa més o menys. Però després de la primera revisió, cal anar a una segona ronda i mirar-ho molt més a fons. I quan tens clar el seu significat, és aquí on entra el factor clau, que és aprofundir al màxim en allò que acabem d'aprendre. L'ideal és escriure-ho moltes vegades a mà. Comprova bé el pinyin per trobar la pronunciació correcta i digue-ho moltes vegades en veu alta fins que el complicat et sembli familiar. 比如说，如果我们这样说，我们肯定会发现也没有那么难，因为如果你知道，如果你真正的懂这个意思，然后一点问题都没有，你肯定会成功的。